Bona tarda, famílies. Soc el Jordi, director de l'escola. Primer de tot, us voldria donar la benvinguda al nou curs. Com ja sabeu, per aquestes dates és moment de fer les reunions d'inici de curs amb les famílies. Aquest curs, degut a la pandèmia, hem de realitzar les reunions amb un altre tipus de format. Així, la reunió tindrà dues parts. Una primera, que és aquest vídeo que us estem presentant, on intervindran les tutories, els referents i jo mateix explicant-vos una part més genèrica. I una segona part, que serà una videoconferència on podreu preguntar els vostres dubtes a les tutores i referents de les vostres classes. En el cas de P3, com ja s'ha fet la reunió ja fa unes setmanes, només tindreu la part del vídeo d'informació general. Jo us comentaré 3 temes. El primer, el que fa referència a l'escola i al Covid, al coronavirus. El segon, el que fa referència a les novetats del curs. I el tercer, el que fa referència al servei de menjador. Així doncs, comencem pel primer tema, el que fa referència a l'escola i al coronavirus. Com ja sabeu, aquest curs hem fet força canvis, alguns visibles, com les entrades i les sortides, i altres més interns, com és el de l'organització pedagògica del centre. Tots aquests canvis els podeu veure en el pla d'organització del centre, el qual us el vàrem enviar per Dinantia ja fa unes setmanes i que a part teniu penjat a la web de l'escola. Per acabar aquest tema, i tal com vam fer fa uns dies per Dinantia, volem felicitar-vos perquè ho esteu fent molt bé, tant les entrades com les sortides. Això sí, recordar-vos que heu d'intentar no aturar-vos davant del vostre grup classe quan esteu recollint el vostre fill o la vostra filla. El segon tema que tractaré seran les novetats d'aquest curs. La primera, la comunicació escola-famílies. La pandèmia del Covid ha creat una barrera en la comunicació habitual que teníem entre l'escola i les famílies, així que toca adaptar-nos. És important que distingiu entre les comunicacions que voleu fer a la tutoria i les comunicacions que voleu fer amb els departaments de gestió del centre, ja sigui administració, direcció, secretaria. Pel que fa a l'atenció a les famílies per fer algun tràmit, pagament o consulta, us vàrem enviar per Dinantia i també està penjat a la cartellera del carrer els diferents horaris d'atenció segons el que necessiteu i segons amb qui vulgueu parlar. Per altra banda, si el que voleu és dirigir-vos a la vostra tutoria, us oferim 2 canals. El primer, l'agenda escolar, la qual el nen-nena haurà de portar-la a la mà i oberta per la pàgina escrita el dia que vulgueu notificar alguna cosa. I el segon és un email de tutoria, el qual podeu veure a la pantalla i al qual també us el farem arribar per Dinantia. La segona novetat fa referència a les quotes. Recordeu que, excepte P3 i les noves incorporacions, totes les famílies teniu un descompte del curs passat si és que estàveu al corrent de pagaments. Pel que fa a la forma de pagament, teniu 2 possibilitats. La primera, fer un ingrés bancari o transferència. Fa uns dies us varen facilitar el compte per Dinantia. El segon, en efectiu o targeta a l'escola. Recomanem, per la seguretat de tothom, fer ingrés bancari o transferència. La tercera i última novetat fa referència als canvis de metodologia, és a dir, a com aprenen els vostres fills i filles amb aquesta nova realitat. Abans de tot, és important entendre 2 conceptes claus. El primer, els grups estables, és a dir, els grups bombolles que estan formats per la classe i per 2 mestres, que són bàsicament el tutor i el referent. El segon, la sectorització dels espais. Cada grup estable s'ubica en un espai fixe. Els pocs espais comuns que es comparteixen són desinfectats constantment pel servei de neteja que està a l'escola durant tot el dia. Pel que fa a les metodologies, comentar-vos que tot segueix igual que els altres anys, excepte els ambients, educació infantil i la plàstica a primària, on els grups deixaran de barrejar-se amb els altres grups. El tercer tema és el de servei de menjador. Les novetats en aquest sentit són 2. La primera, la contractació d'un telèfon exclusiu per temes de menjador del dia a dia. Us atendrà la coordinadora, la Iman. El telèfon us el facilitarem més endavant per Dinantia. La segona són els pagaments. Aquest curs, cada mes,
us arribarà per dinància el que heu de pagar de menjador. A part de la domiciliació bancària o el pagament a l'escola, aquest curs tindreu també el compte corrent del menjador on podeu fer l'ingrés o transferència. Si alguna família està interessada en domiciliar el rebut de menjador, només cal que passeu pel despatx en horari d'administració per emplenar el full pertinent. Per acabar la meva part, m'agradaria recordar-vos altres aspectes importants. És molt important, ara més que mai, tenir la vostra documentació actualitzada. Retorneu, si encara no ho heu fet, al plec de documentació el més aviat possible. Recordar-vos també que a primària cal que els infants portin una ampolla d'aigua individual i mascaretes de recanvi. Per altra banda, aquest curs, per celebrar els aniversaris, no podreu portar res per compartir des de casa. Sense més, moltes gràcies per la vostra atenció i seguidament us deixo amb les vostres tutores i referents que us explicaran aspectes més concrets de cada curs. Gràcies.